Bona nit a tothom i benvinguts a l'estadi. Déu vos guard, bros, aquest especial 1000 subscriptors. Us demano als que no esteu que us subscriviu i fem un fricandó de llagostins. Sí, perquè ja som prous com per poder tenir un municipi propi. Som suficients com per omplir Castellfollit de la Roca, el Port de la Selva, la Vall de Boí, Portbou o Viladrau. Hem après a cuinar 40 elaboracions i receptes. Bunyols de quaresma, de vent, de bacallà, brandada, fasols, rostit, arròs negre de Palafrugell, sofregit català, boniatos, panellets, bitxissuars, muntanata, feflams, fondis, panacotes, crema de ceba, croquetes, pa de pessic i fins i tot carbó de reis. Així que per celebrar-ho farem una recepta que és un 10 i que podeu fer quan tingueu convidats, perquè és relativament fàcil i amb un resultat espectacular. I com us dic, no la trobareu pel YouTube, és molt original. Anem pels ingredients per 4 persones. 800 grams de llagostins, 70 mil·lilitres d'oli d'oliva, 1 litre d'aigua mineral, 30 grams de carreretes seques, 2 grams d'all, un grapat de julivert, 10 ametlles crues, 100 grams de mantega, 50 mil·lilitres de conyac, una ceba de figueres, una pastanaga, 3 tomàquets madurs, un full de llorer, una branqueta de farigola, 20 mil·lilitres de nata líquida. I ara us deixo amb un consell publicitari i l'elaboració. Adeu, bros! Fuent, per quan jo tinc molta gana, pa amb tomàquet i fuet, un bon tros de fuet d'espunya, un bon tros de fuet d'olot, que n'és de bo, el fuet d'espunya, el fuet d'olot. Fuet d'espunya, el fuet d'olot. Fuet. Un fricandó de llagostins és un plat bastant bo. És perfecte per un dia de celebració i us farà quedar com un rei o una reina. I no cal saber cuinar massa per fer-lo. Si em segueu, us explico com el podem fer. Ingredients, quantitats, processos... I tot això ho ensenyo a canvi d'una subscripció. Comencem amb un cassó. Mig litre d'aigua mineral. Foc fort. M'he passat. Quan arranqui el bull, afegim els bolets. En aquest cas, carreretes, però pot ser el bolet que vulgueu. Apaguem el foc, tapem i ho deixem a banda, que infusioni. Mireu que fàcil. Hem fet un caldo de bolets. Següent pas. En un gotet posem el conyac i un tomàquet ratllat sense la pell. Ho barregem i acabem de fer un potenciador de gust pel fumet. Ho reservem. Tercer pas. Toca netejar els llagostins. El llagostí és molt fàcil. Bàsicament és cap i cua. Separem cap de la cua. I amb els dits anem pelant la cua. Jo deixo sempre l'últim tram de la cua perquè estèticament m'agrada. Un cop tenim la cua neta, el llagostí veurem que té 2 filaments negres al llarg de la cua. Un d'aquests filaments és el de la part interior, el que tocaria, diguéssim, la sorra quan el bitxo camina, que no es preocupa massa, és un tema nerviós i quan es cou desapareix. El que es preocupa és l'altre, el superior, que bàsicament el que té aquí és, sí, caca. Llavors això ho hem de treure. Es treu molt fàcilment. Ho podeu agafar amb un escuradents i estirar. Veieu? Surt sencer. És molt fàcil. Bé, i ara anem a fer el fumet. Posem oli d'oliva en una cassola, foc a tope, introduïm els caps, les pells de les cues i ho anem esclafant, que surtin tots els sucs. Tenim que portar aquestes pells i aquests caps al límit, és a dir, torrar-los molt, a molta temperatura, que caramelitzin, que deixin anar tot el gust al fons de la cassola. I no pararem fins que veiem el cul de la cassola completament caramelitzat, ben torrat. Porto com un quart d'hora, ho veieu com està? No s'ha cremat, Són sucres, és gust. Ara afegim el potenciador de gust que havíem fet amb el conyac i el tomàquet. Aprofitem per desglaçar, per rascar al fons de la cassola i que surti aquest gust, aquesta glassa. I ara tot aquest gust de caramelitzat de llagostí ha passat del fons de la cassola al líquid. Quan veiem que l'alcohol s'ha evaporat, afegim mig litre d'aigua. I quan arranqui el bull, baixem el foc al mínim i deixem que faci xup-xup durant 25 minuts. Un cop passats aquests 25 minuts, traiem del foc, tapem i reservem.
Ha de tenir mig litre de fumet de llagostins i mig litre de caldo de bolets. Un mar i muntanya de caldos. Mare meva, mireu quin color. Us podeu imaginar l'olor i el gust, no? Ara, en una paella, rajolí d'oli, foc mig, i posem 2 grans d'alls i les ametlles. El que hem de fer és fregir sense que se'ns cremin, que agafin un punt torradet. Quan estigui ho retirem. Aneu a buscar morter, i si no en tenim, ho podem utilitzar un turmix. Afegim l'all, les ametlles, sal i una mica de julivert. I comencem a esclafar i a treballar la picada. Sí, perquè estem fent una picada. Una elaboració d'origen mediterrani i un element d'identitat de la nostra cuina. Per què fem la picada? Doncs bàsicament per acabar d'arrodonir el plat, per espessir, aromatitzar. Si voleu podeu afegir una mica de líquid, si veieu que està molt seca. La idea és obtindre una massa semblant a un praliné. Quan ho tingueu, ho reservem. El fumet ja porta una estona infusionant. Mentre fèiem la picada, és el moment de colar-lo. I hem de buscar un xino. El que hem de fer és apretar bé els caps perquè quedi tot el suc, tot el gust, no quedi res de líquid i ens l'enduiem tot al fumet. Mireu com hem convertit mig litre d'aigua i unes restes de caps de llagostins amb un caldo, amb un fumet d'una intensitat i un gust i un olor increïbles. I ja està fàcil. Seguim. Agafem la cassola més plana que tinguem. Posem la mantega. Quan comencem a veure que comença a torrar, que fa olor com de fruit sec, afegim els llagostins. I els hem de marcar per les dues cares. Una cosa ràpida, a foc ben viu. Quan ja veiem que tenim la segona cara de llagostí marcada, afegim el conyac i si voleu el flanquegem, si no espereu a que cremi l'alcohol. Retirem els llagostins. Ara a la cassola tenim tot el gustet dels llagostins, de la mantega torradeta, els sucs del conyac. És la millor base per començar a fer un sofregit. Afegim la ceba i la pastanaga, tallades ben menudes i regulars. Anem removent fins que agafin un color marró. Han passat uns 10 minuts. Afegim els tomàquets ratllats i continuem sofregint. Trigarem entre 20 i 30 minuts. En aquest moment incorporem un full de llaurer i el romaní. Colem de nou el fumet i l'afegim. I fem el mateix amb el caldet dels bolets, que els reservem. Ara deixem que faci tot xup-xup, que s'integri durant una estona. El que estem fent és reduir una mica, que aquests caldos es converteixin en una salsa. L'hem de reduir a la meitat. El reduir perd aigua i guanya llavors intensitat i textura. Ara ens toca colar el sofregit. Hem de treure tota aquesta verdura. Apreteu-les bé també, que no quedi ni una gota de líquid, que no perdem ni una gota de suc. Tornem a la cassola i aboquem el que ja serà la nostra salsa. Una salsa de sofregit, de fumet i de bolets. Una bomba. Mireu quin color que té i com brilla. Brilla per la mantega, clar. En quan arranqui el bull, li afegim la picada. Costarà una mica d'integrar, ens cal un pèl de paciència. Arribats a aquest punt, afegim la nata. Aquest pas és vital, aporta un gust i una textura increïbles. No us salteu. Anem reduint fins a aconseguir una textura de salsa travada, que és el que ens interessa. Però això ja va a gustos. Mireu jo en quin punt m'aturo. Ara afegim els llagostins, que ja estan cuits, els bolets, que ja estan cuits, ho integrem un minut i ja ho tenim. És una passada de sabor, de matisos, i us farà quedar molt i molt bé. I res més. Si algun dia arribem a 2.500 subscriptors, em comprometo a ensenyar-vos a fer un arròs sec de galeres espectacular. Els que formin part dels 1.000 subscriptors, moltíssimes gràcies, i els que esteu aterrant per aquí per primer cop, us vull demanar que us subscriviu al canal, cuineu i cuideu-vos.